La sensació era de muerte inminente, voy a morir, perquè vam sentir, eren 3:45 de la matinada, més o menys, i vam sentir uns cops molt forts a la porta, i res, amb 3 cops doncs, ja van enfonsar la porta i estaven a dins, van començar a pujar persones armades amb casc i amb metralletes. El Ferran el van agafar, el van tirar al terra i l'estaven apuntant amb la metralleta a l'esquena, i a mi em van començar a apuntar amb la metralleta al pit y va començar, señora, ¿dónde tienen los explosivos? ¿Dónde tienen los explosivos? Digo, nosotros no tenemos explosivos. Digo, no, aquí somos gente trabajadora, somos sanitarios, aquí no hay explosivos. I l'endemà al matí doncs ens va tornar a trucar, que eren les 6:30 de la matinada, i em deia, nena, que estic bé, però amb una veu així com molt... Dic, Ferran, què et passa? No, és que vinc de declarar. Dic, com que vens de declarar? Si són les 6:30 de la matinada. Diu, no, és que he començat a les 11 de la nit i he acabat ara. Diu, t'estic trucant, diu, però no pots dir a ningú que t'estic trucant. Diu, perquè he agafat el seu advocat d'ofici, que és un abogado de l'Estado, sembla molt maca, estic col·laborant, estic fent el que ells volen, però tu ja tens un advocat, Ferran, no pots agafar aquesta advocada. No, tu no et preocupis, ells ja saben el que es fan, tu estiguis tranquil·la, ara me'n vaig a dormir, que estic molt cansat. Les vegades que l'he anat a veure m'he trobat diferència. El primer dia estava molt més fotut perquè em va dir que agafessi, no? I papa, fes-me el que tinguis que fer per treure'm d'aquí. I em va dir que estava destrossat psicològicament, que no havia agafat l'abogat que jo li vaig dir, David Aran, d'Alerta Solidària, perquè el van coaccionar amb ell que anirien a per mi. Em dona la sensació que té lagunes, que mica en mica es van recordant de coses del trasllat. Em va dir que, papa, quan anava encaputxat em van posar alguna cosa a l'aigua. Hòstia. Després, en una altra conversa, em diu, em sembla que eren los monegros. I llavors jo ja li vaig dir, aquestes coses parlar-les amb l'advocat perquè nosaltres ens estan gravant aquí.